A mig camí entre Molins de Rei i Vallvidrera s'alça Santa Creu d'Olorda, una ermita d'un petit poble que cap a l'any 1900 va ser abandonat pels seus habitants per fundar Molins de Rei. Aquest enclavament, que d'alguna manera forma part de Molins de Rei, és el que han volgut representar aquesta vegada els membres del Cercle Artístic per commemorar els 20 anys d'aquesta entitat. Sí que té, és que tingui volum, perquè pinta uns sols, mira, agafa i es pinta de fons clars i fas un quadre, però la idea és que doni la profunditat, que doni el que volem, que en pocs centímetres, en menys de 8 centímetres, es vegi una profunditat important. Hi havia uns ensaios l'altre dia i avui s'han ratificat. Bé, va bé. Has de fer el campanar, que antigament els és aquest d'aquí. L'equip artístic el formen 7 integrants, 7 jubilats i 2 nens, entre ells l'Enric, l'artista més jove amb 7 anys. Junts, doncs, treballen cada dia en aquest projecte en què volen demostrar que és perfectament possible la col·laboració entre avis i nens. El meu avi sols fa coses velles. Recollejo els papers i si trobo algun maó el fico allà. Sí. Ajudo a l'avi. I t'agrada? Sí. Perquè em vull guanyar que em fiqui el nom aquí. Ah, això ho ha de guanyar, eh? Això has de guanyar. De fet, 5 anys enrere, els membres del Cercle Artístic ja van realitzar, uns metres més enllà, el mural en relleu sobre el pont de les 15 arcades. Tant el pont com l'ermita de Santa Creu d'Olorda són dos espais que van tenir una vinculació important per la vila i que amb el pas del temps no han aconseguit reeixir. Ara, però, i gràcies a la intervenció d'aquests artistes, Molins aconseguirà mantenir-ne viu el seu record. Si deixo la pedra aquí ara i es cau el peu, no vegis.